Caixa Popular recolza incondicionalment l'activitat esportiva arreu de la Comunitat Valenciana. El seu suport resulta fonamental en tota mena d'esports, especialment a l'esport base, ja que d'una altra forma és difícil que reben ajudes. Des de l'esport base al professional, passant per totes les categories, Caixa Popular impulsa els nostres esportistes. Caixa Popular. Cooperem amb les persones. Marco Valero, 7, Nacho Gil. Como la otra vez.
donde está ya Rafa. Caixa Popular recolza incondicionalmente l'activitat esportiva arreu de la Comunitat Valenciana. El seu suport resulta fonamental en tota mena d'esports, especialment a l'esport base, ja que d'una altra forma és difícil que reben ajudes. Des de l'esport base al professional, passant per totes les categories, Caixa Popular impulsa els nostres esportistes. Caixa Popular. Cooperem amb les persones.